Bones a tots, benvinguts a Carats Games. Tornem a ser aquí davant de la bèstia sent de sangre. En aquesta ocasió Tokoro s'encarregarà de lluitar contra ell, ja que la meva ahir... On te va manquejar en Neku, m'encaixarà avui en Tokoro. Som-hi, va. Hola! Va, a veure si fas millor que jo. Bueno. Sí, va, que aquests últims vídeos que estem gravant estem millorant respecte a el que vam gravar per l'inici de setmana. Vale. Brio. Veus, te poses a darrere, piques. Fes una mica, Donava temps de fotre-hi una altra, hòstia. però m'acaba sense brio, i estava ple de recuperació. Vale. Cap problema. Oh, L'important és que no toqui. no, ara és igual. L'important és que no toqui després, quan es transforma. Probablement, si algú està mirant els vídeos veurà que abuso moltíssim de l'atac fort. Abusón! Però és que m'agrada molt, és l'hòstia aquesta arma. Sí, però depèn com depèn qui et vingui. Llavors hi ha un jefe que no me permet de fer això i Sí, foll el de foll. Déu. Que sí, puto Mikolaj? El Mikolaj és un dels jefes que hi ha aquí. Tio, No m'he vinculat de botó. no facis spoiler. El Mikolaj era un dels 4 estudiosos que va iniciar tota aquesta epidèmia. Vale, et dic que no facis spoilers i els fas. És igual, possiblement tampoc es sap això. Va, tu concentra't en matar Teme a la sangre vieja. aquesta cosa. Mira, ara sí que has de preocupar-te que no et toqui. Vale, Està xupado. t'ha xupat i la primera te l'has menjat. Però de moment no m'ha embrenat, no? Ara, Vale. ho he dit. Si apretes, si canvis els objectes tens actius amb la fletxa baixa. Sí, igual de tot. Algun... Arribarà el dia que no, els objectes no faran nosa. Però oi no és este dia. Si et cures l'enverinament És no... que he apretat el botó. Ah, ara. Ara has d'apretar el quadrat. És que l'he apretat, però no m'ha fet cas. Ara has canviat l'arma, molt bé. Però... Poti. La del moviment absurd que estic fent en aquest combat. Vale. Poció. Joder. No! Bueno, sí, Bueno, no has enganxat encara la segona volta. Però ataca! Per què s'ha quedat parat? Vale. I... Corre, que t'enverinarà! No. M'ha matat? Sí. Quan? No ho sé, en una volta d'aquestes. Hosti santa, tio, no li he tret ni mitja vida. Primera mort del dia. No li he tret ni mitja vida, tio. Tallem i tornem a les portes de la bèstia de sang sedienta. Dissabte... Segon intent! Hosti, vale. Una mica més... Mira els ecos que han perdut. Ai, sí, n'he perdut molts. Però selecciona't! Vale. Taca. Vale. Abans, Vale! fins a la transformació que t'enverinava, no t'havia tocat cap cop. El problema d'abans és que he fet molts moviments absurds. Després, però dic que la primera part no t'ha ni tocat. Vale. Això és un moviment absurd. Que se'n va la quinta hòstia! Ja. Bé, home! Menja-te'l! Això també és un caçador d'aquests que s'ha xutat molt de sang, no? Sí. És a dir, l'església entrenava caçadors perquè fes les caceries, no?, de la gent que es transformava en bèstia. Sí. I com més fort del caçador, més fort era la bèstia en la que es transformava. Perquè aquests també es xutaven amb vials de sang. O sigui que tot el que estàs matant tot això, quan et transformis seràs... Quan la jo bèstia mori... més grossa. Sí. Jo sempre que sí, vaja. Una mica... Ho veuràs al final. Mira, ara a partir d'ara un cuidado. Ho veuràs al final del joc.
Bueno, jo al final que he vist de joc no anava així. Això passa per matar gent que no has de matar. Deve ser nada. Bé. Oh! Però serà possible, el cabron? Vale, Vale, tira. Fuig. Filla! Bé, mitja vida. I encara té una altra transformació, no? En teoria sí, l'únic que m'estranya molt que en tingui 3. Tingui 3 formes, millor No sé, dit. s'ha transformat... Bueno, No, sí, s'ha transformat. Sí. Bé, l'has enganxat una volta. Ja s'ha transformat... Bé. Tira enrere, fuig. El quart ha sobrat, mira, sí que ha fet forma. De moment no he fet servir cap poció, No, sí, i ni t'ha tocat. I els ecos ja que hi saps? No. No és el moment. Joder, amb tot el rato que estava. A tu... En sèrio, només esquitxant-te t'està enverinant. Vale. Joder, quan pugui. Espera't. No, ara no. Però... La columna. T'hi has fixat si era enverinament lent o... Lento. No! Mira cap aquí! Fuig. El secret d'aquest joc, en aquest boss, Sí. està en que el cabronassa em va a la quinta hòstia. Sí, però mira, esquitxant-te t'enverina. Vale. Bé. Bé, ja la tens. No, tira lluny que mira el verí. És igual, el verí ara ja. Abans de l'actualització se t'enverinava així? Sí. Aquest sempre ha estat així. Vale, va, ja està. Em sembla que en un dels teus intents ja t'ho he dit, que m'estranyava molt que no t'enverinés, perquè tenia el record de que aquest m'havia matat. Però ha estat abans de la transformació que ja m'enverinava. Però jo tenia el record de que aquest enverinava en algun moment. Va. Encara pillaré. Va. La tens? Cura't. Antídot. Una hòstia. Tranquil. Ara sí. Per fi! Bueno, el segon, tampoc està tan mal. Càlid de bé, mira, sortit del que posava abans. El El càlid de su tomero. I per aquí hi ha una... Làmpara? Sí, veus? Per fi! Ens ja han guanyat en aquest. El que no han guanyat és el caçador aquell de l'arma. Què fas? S'ha mort! Per l'enverinament! La mare que em va recagar! Su puta madre! El dia que fem recopilació de fails, aquest està al top 1. Mates el jefe i mors per l'enverinament. No pot ser, 6.900 ecos, tio. Bueno, ara pots anar a recuperar-lo. Tio, no. Salto, que salto, que estic molt bon. Joder. La mare que em va parir. Vaya puto fail. Va, vés a recuperar els ecos. Vaig a recuperar els ecos i deixem el vídeo. I activa la làmpara. La mare que em va parir. Va, vés a pels ecos, activem la làmpara, pugem de nivell. De veritat, més burro i no neixo, Home, és perquè la gent que ens veu rigui una mica de tant en tant. No fem suficient... Aquí jo passaria corrent de... L'únic que t'estàs adonant que m'estic carregant jo tots els jefes finals? Que vaig matar jo la bèstia del clérigo. Una de 3. Bueno, un 33% no està malament. Jo he matat. A part de la bèstia del clérigo, Ja està. Ningú més. A la meva partida individual vas carregar... Bueno, vas carregar. Entre cometes, El caçador el caçador aquell de l'escopeta. es va suïcidar quan vaig arribar jo allà dalt. Ara torna a aparèixer la bèstia amb els ecos. Sí, home. Mira, estan allà mig. Mira els ecos. Bueno, va. No moriràs ara? No, no. Mira, m'haig anat bé perquè m'he estalviat de gastar un antídot. Que van cares els antídots.
No sé si ho vaig dir això, però els antídots aquests inicialment es feien servir per intentar posar remei a l'enfermetat dels vials de sang. Però no van No ser, em sona. no van ser útils. I en fi, Bueno, anem, pugem de nivell i ho deixem per aquí, no? Per avui? sí, pujarem un nivell més i a veure, la vida no pugem? Em sembla que Em ens sembla tocava. sí, vam pujar força Ara hi ha la Nina, i merda d'aquesta, el brio. que estarà aquí dalt. Sí. Les tombes aquestes aquí són que Bienvenido. estaven mirant. Ni idea. A veure, el Chareco, sí, va. Vale, sí. Sí, vida. 2779. Molt bé, doncs, merci per haver vist el vídeo i fins una altra. Vinga, adeu.